però l'hem de colar intentant que la solera no llançar-la, és a dir, a vegades si tu has acabat de fregir una cosa i t'espelles una estona, abaix baixa el que sobraria i a sobre queda l'oli, doncs llavors has de colar només l'oli, el que és la solera ho tires. Això seria el que hem de... Això és el que hauríem d'eliminar. I, perquè... ja i amb això, simplement si deixem la solera fora, ja ens quedaria un oli gairebé nou? Si no l'hem cremat, que us quedaria un oli gairebé nou, que el podem reutilitzar. Si, sobretot si és oli d'oliva verge, el que podem fer és reutilitzar-lo 3 o 4 vegades. Després, quan veiem que és negre, que és fosc, i sobretot si l'hem cremat, que llavors es torna de seguida negre. O quan és més líquid, no? Que també que perd aquell espessor. Exacte. Llavors, una mica, per això, a vegades, jo sempre recomano, la fregidora està bé, tindre la fregidora, però clar, és més greu tirar l'oli de la fregidora. I a més, com que no es pot tirar les escombraries, que has de... que de reciclar. Haurem de fer sabó, per això alguna cosa s'ha de reciclar, llavors te sap més greu. Bueno, doncs llavors, jo sempre recomano tindre paelles petitetes, una mica més altes, tipus d'aquestes wok, que si has de frigir croquetes i això, vas més a poc, perquè te frigeixes menys, però tens menys residu d'oli. Jo que he descobert ara la fregidora, ara no m'ho diguis que no. Bueno, suposo que ara no tindré aquestes petites. Sí, no és gaire gran, no és gaire gran. Llavors, ja va bé la fregidora. Però el problema de la frigidora és això, que hi ha un moment que allò ho has de llançar i tornar a reomplir, en aquest cas. Antoni, llavors, com enfocaràs la xerrada a Sunyer el diumenge? Doncs la idea és parlar de les propietats, des del punt de vista nutricional, què ens aporta l'oli, tant a nivell de cosmètica, bueno, cosmètica no, perquè no sé de cosmètica, dermatològicament, a la pell, que sempre s'ha utilitzat. Però clar, a més, si tenim una bona alimentació per fora també se'ns veuen, exacte, no? Exacte, sí. Però, i llavors, jo parlaré més de l'aspecte nutricional i després parlarem una miqueta del culinari, de què és el que, això, de frigir o no frigir, què és el que ens aportem a aquest nivell. La veritat és que és senzilla, bueno, senzilla, que sigui atractiva i que la gent pugui preguntar i això. Uh-huh. I tampoc no farem una conferència aquí ara. No, però es tracta també de parlar de coses pràctiques. Que la gent també ens agrada saber una mica exacte, més, no? I després, per apreciar una cosa que tenim, que nosaltres tenim la sort de que podem menjar amb oli d'oliva sempre. I com que ho tenim tant a la base, a vegades no apreciem el que ens aporta, la diferència que tenim amb salut, els que prenem oli d'oliva que els que utilitzen altres olis. Mira, ara nosaltres hem començat una promoció que per cert cada dilluns ho expliquem aquí a Cercle, aquest de passat dilluns tant l'Àngels com la Marta ens ho van explicar, que obrien un participa i guanya i la gent ens havia d'enviar ara si me'n recordo de memòria el correu electrònic, cercle@caragolsegre.com i ens han d'enviar trucs. Clar, amb oli, si comencem a mirar remeis de l'àvia, n'hi ha milers. Sí, però bueno, això seria interessant recollir aquestes coses, perquè si no, són coses que es aniran perdent. Perquè això són coses que feien les àvies, que es feien, ho fa les mares, però ja no en sabem, nosaltres ja no en sabem tant. I les nostres filles ja no sabran gens. I això està bé que es reconeixi, perquè són coses que es poden, inclús que a casa. A tu, Antonieta, què és el que més t'impressiona de fer amb l'oli? A mi, potser de les coses que més m'impressiona és el fet del frigit. Que la gent li té molta por, i la gent te diu, oh, és que si faig una dieta no puc menjar frigits. I això és una cosa que n'hi ha que el frigir, una cosa frigida, els l'avorreixen. I fins i tot hi ha gent que no els hi senta bé a l'hora de menjar-ho. Però perquè és una, però si no els hi senta bé és perquè està mal fet, o perquè en abuses, evidentment. Clar, si dius, és que una cosa és menjar 4 croquetes frigides, l'altra és menjar 14 croquetes frigides, que doncs potser sí que et sentaràs malament. Però si tu dius, amb una dieta, dius, és que no puc menjar frigits, però jo dic que sí, home, depèn de com equilibres el dia, però sí que se'n pot menjar, la quantitat o la qualitat. I llavors, el fet de que veguis que submergint aquell aliment amb l'oli canvia les qualitats i és molt més substanciós, perquè hem de tindre en compte que és que l'oli realça el gust dels aliments. I llavors, imagina't una manera que no hi fiques oli. Hi ha gent que no se'n fica perquè l'oli engreixa, però clar, engreixa amb la quantitat, no amb qualitat. Llavors, una manera que no hi fiques oli, pues, és molt trist. És molt trist que fa una manera sense oli. I llavors dius, oh, és que com que no puc fer, estic fent dieta, no hi puc ficar gaire. Val, no cal que fiquis una bassa d'oli, que després s'obri oli per sucar pa, que això no cal, perquè llavors...
ja afegim el que no toque, però sí, que, sí, però amaní amb gràcia, jo penso que és una... una mica, no? És interessant. I aquelles torrades. Exacte. Amb un raget d'oli. Exacte, o el pan tomàquet amb sense oli, tampoc no... Tant amb les amanides com amb el pan tomàquet amb oli o els fregits, és una cosa que sense oli no podríem. Hi ha moltes cultures que utilitzen altre tipus d'olis o fins i tot les mantegues. Aquí també, no sé si nutricionalment varia, canvia moltíssim. Si són altres tipus d'oli, la composició és diferent. Llavors els altres olis són refinats, o l'oli de girassol, però tots aquests són refinats. I llavors un oli refinat, pues, que seria una llavor, perquè si no, si fas suc, no es pot fer un suc de la llavor, si no es refina no pots tornar a oli. Llavors el problema de refinar és que utilitzes productes químics i fas canvis amb la composició química o nutricional d'aquell aliment i ja no és, a més no és que faci mal, però ja no és tan saludable. I en canvi amb oli d'oliva verge això no fas només que el suc de les olives. I l'extra, la primera prensada. Exacte. I aquí ja sí que t'emportes l'oli... Llavors emportes un suc, és que és un suc. Havíem de comparar com suc. Té totes les vitamines, tots els nutrients que portava l'oliva, exactament com si et preguessis un suc d'una fruita. I les mantegues, o el llard, ja és un greix, ja no és ben bon oli. Llavors la composició és totalment diferent. Els greixos són saturats, que són en teoria els que són més dolents. Hi pot haver colesterol, si és un greix animal, que amb un oli no n'hi haurà mai. Però el que passa és que per la indústria, i segons quins productes tens que elaborar, és molt més barat, clar, un greix que un oli. Llavors aquí està la diferència amb un producte que és més saludable o menys. Ai, Antonieta, quantes coses aprenem i què ens agrada que ens ho expliquis. A quina hora tens la xerrada el diumenge? A les 9 del matí. Però si ha de ser saludable, ha de ser primer doncs anar a caminar una mica, bueno, anar a escoltar-te i després doncs mira, a fer un bon aperitiu. Sí, no, penso que després sempre fan algun àpet o alguna cosa, eh? Veus? Sí. Veus una sardinada fan, mira que m'ho van dir. Fan una sardinada. Amb oli. Exacte, no, amb oli i sardines. La parrilla ben... Exacte, perquè és peix. La parrilla no, la graella ben muntada. No sé com ho farà, però bueno, no sé què farem. Doncs a gaudir, i si voleu escoltar l'Antonieta Barahona, doncs aquest diumenge tenim una cita a Sunyer, entre d'altres coses, perquè explicarà tot el valor nutricional de l'oli, que evidentment la gent de casa ja ho sap, però moltes vegades ens en oblidem. I tenim molts dubtes, fregir, no fregir, de quina manera ho fem, doncs segurament si escoltar l'Antonieta sortireu i podreu fer alguna pregunta també i d'aquesta manera doncs sortireu de dubtes de tot allò que vulgueu. Gràcies, Antonieta, fins d'aquí uns dies ja. Molt bé, a vosaltres. Tens ja la cita preparada. Perfecte. Nosaltres fem una pausa i el que farem ara doncs serà escoltar música, perquè ens venen a presentar l'àlbum de...